Està molt lluny, està molt lluny. A l'altra punta de Catalunya, està molt lluny d'aquí. I em van explicar aquest conte. I vaig dir, mira, doncs me l'aprendré bé i els explicaré quan vagi... Perquè això és verge, que sí. No m'he pas equivocat de poble, no? És que a vegades m'equivoco de pobles i me'n vaig on no toca. Val? Hola. Hola. Doncs aquest conte parla de la història d'un... que sabeu què és aquest personatge? Un pagès. Un pagès. I sabeu aquest pagès a què es dedicava? Sabeu a què es dedicava aquest pagès? No ho diríeu mai. Ja qui ho endevina, va. A què es dediquen els pagesos? Ja. A cuidar horts, a tenir horts, animals. Animals com quins? Lleons? No? Vaques, què més? Un moment. Fem un borde. Aixequem la mà i us aniríem. Perquè si no, parlem tota la vegada i no sabrem. Vaques. Porcs. També porcs de tots tipus. Xais. Doncs, digues. Cavall. I també cavalls, sí senyor. Doncs aquest granger tenia una granja de què són això? Tenia una granja de cargols. Perquè els cargols a Lleida són molt importants. N'hi ha molts de cargols a Lleida. Doncs aquest granger tenia una granja de cargols. I els cargols, quan surten els cargols? Quan plou. I sabeu, allà a Lleida, quan fa dies que no plou, canten una cançó per veure si plou, perquè surtin els cargols i poder recollir molts cargols per la granja. I sabeu quina cançó canten? Jo estic convençut que vosaltres la sabeu. És una cançó que diu així, diu... Ja si la sabeu, No! Aquesta no. Hem dit una cançó que necessitem per què? Perquè plogui. I diu així, plou, les bruixes, plou. Ho veieu com la sabeu? Però ara l'hem de cantar amb una mica més d'energia. Us sembla bé que la cantem? No sé si plourà o no gaire. Bueno, si canto jo segur que plou, però si canteu vosaltres segur que no. Per tant, la cantem tots amb una mica d'energia. Va, preparats? 1, 2, 3. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes ponen d'or. Ei, ho feu molt bé, Doncs van cantar aquesta cançó i van aparèixer molts de cargols que van anar cap a la granja del pagès de cargols. El que no sabia aquest home és que enmig de tots aquells cargols em va aparèixer un de molt especial. Un cargol que era quasi tan gros com aquell nen d'allà darrere. Era un cargol molt gran. Era el rei dels cargols. I sabeu per què era el rei dels cargols? Sabeu per què, Ot? No? Perquè era molt gros, perquè tenia una closca, perquè els cargols tenen una closca grossa i dura, i a més, caminava com... Sabeu com caminava? Sabeu com caminava aquest cargol? Caminava molt a poc. Molt! Encara més a poc, perquè la closca pesava molt i anava molt a poc. I va arribar a la granja i es va presentar i els va dir a la resta dels cargols: jo sóc el rei dels cargols i no sóc un cargol qualsevol, sinó que jo només menjo allò que m'agrada.
aquest cargol només menjava allò que li agradava. Hi ha algú d'aquí